estrangeres, velocitat 217 km/h. Des que vam iniciar Mossos aquí a Girona, ha hagut una reducció de més del 50% de la mortalitat a la carretera. El sector a Girona el que té són tres vies molt principals. Hi ha la P7, la Nacional 2 i la C25. La P7 és la principal via d'entrada a Espanya. Si no es vol pagar, es passa per la Nacional 2. Amb la situació econòmica actual, des d'autopistes ens han dit que ha disminuït el volum de trànsit a l'autopista i que per on van? Per la Nacional. Per tant, és una via amb molta capacitat, sobresaturada, on circulen molts camions i que qualsevol distracció acostuma a ser fatal. Quan ja ens sentim la sala passa accident Nacional 2, camió turisme, si diuen frontal, ja surt la furgoneta cap allà. La furgoneta d'atestats, perquè segur que ja s'ha de fer un atestat gairebé segur. Per cridar l'atenció del conductor hi ha diverses maneres. Hi ha la conscienciació a través de la tele, la conscienciació pròpia que tingui cadascú, i després ja per qui aquests inputs no li afecten a la consciència, doncs s'ha d'anar a fer els controls. Com a conductor sabem que si sabem que hi ha controls, la majoria no corren tant, si han de sortir no veuran tant, s'intenta planificar controls aleatoris. Tots nosaltres veiem algun dia una infracció i tant de bo l'hagués vist la policia per denunciar-ho. Doncs això és per això estem. Avui al matí el que hem vist és que hi havia un vehicle radar on hi havia un company que s'ha muntat el dispositiu de radar s'ha muntat a sobre d'un trípode perquè on estaven fent el control no es podia posar el vehicle. Ell està controlant l'aparell i a través de l'emissora comunica amb uns companys que estan una mica més al nord esperant a rebre la matrícula i el vehicle d'infractor, d'un infractor que se li ha fet una foto. Estrangeres, velocitat 217 km/h. Bon dia, 126, Portbou. Aquí podeu veure la fotografia del vehicle que conduïa la persona que hem detingut, que circulava a 217 km/h i on està fet la fotografia a l'hora, la via i el dia del vehicle. Si es dona la situació, com s'ha donat avui, que hi ha hagut una velocitat penalment punible, doncs, i a més era un conductor no resident, se l'ha hagut de detenir, ja que no té un domicili conegut i s'ha de garantir la presència davant de l'autoritat judicial. Per treballar a l'autopista s'ha de fer així, perquè si no no podem parar el trànsit de 4 carrils per treure un vehicle, s'ha de treballar d'aquesta manera. Llavors, quan hi ha efectius suficients, es fan controls d'aquest tipus. Val, 14, gràcies. Si en una carretera trobes 2 o 3 patrulles de Mossos mentre fas un trajecte de 100 quilòmetres, doncs el teu estat d'alerta segurament augmenta que no passi no en trobes cap. Doncs es busquen incidir en aquests factors per disminuir l'accidentalitat. És molt difícil, però és la nostra fita, arribar a erradicar l'accidentalitat mortal. Sabem que som humans, ens equivoquem, cometem errors i, de fet, la majoria dels accidents per altres i diversos, podríem dir, subfactors, però la manca d'atenció a la conducció és el que produeixen la majoria dels accidents. Contra l'atenció és molt difícil lluitar. Cada 5-6 segons perdem l'atenció intrínsecament per ser humans. Doncs si amb una pèrdua d'aquesta atenció, si circula a 70 en lloc de 90, doncs la lesivitat serà molt inferior. Les actuacions són transversals. També, quan puguin estar vostès a la sessió de mobilitat segura en una ludoteca, doncs a més s'intenta incidir en els menors que des de petits vegin a la policia com que està per controlar que tot funcioni bé i que no són els enemics, sinó que el que volen és que tot funcioni bé. Heu entès el joc? Sí.
Tenim una figura que és el coordinador de mobilitat segura i un seguit de gent que, malgrat la feina que fan dia a dia, doncs fan mobilitat segura a les escoles i toquem gairebé pràcticament tot el que és l'espectre, no, de la societat, des de llars d'infants, passem per escoles, acabem llars d'avis i fins i tot fem empreses. La mobilitat segura és part que es compagina amb totes aquestes campanyes i tots aquests controls, és una activitat molt lenta, perquè és això, és educació, parteix des dels menuts, el que intentem és que assoleixin unes actituds preventives ja des de ben petits, que aquestes actituds preventives també les transmetin amb els pares, també treballem amb els pares, és a dir, creiem de mica en mica doncs, que la mobilitat segura ha de portar això, aquests canvis d'actitud i a crear nous conductors, bons conductors i sobretot valors i principis d'això, de solidaritat, de responsabilitat.